Matí de dilluns de la festa major està reservat, com ja és tradicional, fer una passejada per la ciutat amb bicicletes i patins. Un any més, centenars de sabadellencs i sabadellenques es donen cita a la Ronda Ponent per gaudir d'aquesta activitat d'una manera sostenible i divertida, que permet veure Sabadell des d'una altra òptica. T'agrada muntar en bicicleta? Sí. Quants anys tens? 8. Has participat alguna altra vegada? No. Quants anys tens? 9. T'agrada muntar en bicicleta? Sí. És la primera vegada que has vingut a participar? No. Ja! A darrere dels corredors de control, fotos i vídeo. Cara, fotos i vídeo. A veure aquesta rialla tan guapa, sense casc o no, para. Moltíssima gent, que es diu Anna, posa't el casc. Para't. Poseu-vos el casc, sisplau. A mi em fa molta gràcia, us ho diré, la gent que diu el nen en cas, perquè jo patiré molt si a tots els pares també. Per exemple, i perquè no feu patir els vostres fills. Fins aquí una estona. Tots, si us fan fora, no es pot anar sense casc. Obligatori l'ús del casc. Bueno, comenceu ara. Fins ara. La passejada popular amb bicicletes i patins ha estat un any més un dels principals actes de la festa major. Paula, Petit Sabadell, Ronda Ponent de Sabadell.